La formació dins la presó és clau per facilitar la inserció dels presos un cop acaben la condemna. Estudiar una carrera universitària és una opció, però hi ha molt pocs interns que ho intenten. No representen ni l'1% de la població reclusa. El Jaume està fent un curs per accedir a la universitat. Vol estudiar psicologia i els estudis els està fent des de la presó de Lledoners. A part de les hores que tenim assignades per venir aquí a fer classe, doncs també tenim a disposició una biblioteca, el mòdul, on ens brinden llibres i podem fer un estudi amb bastanta tranquil·litat i després també l'escena, les hores que tenim allà per estudiar. Va decidir estudiar una carrera en veure que mai havia tingut tant de temps lliure com ara que està entre reixes. Disposem d'un temps il·limitat, no tenim gaire responsabilitat, no tenim gaire a fer, doncs és un bon moment per un pensar-ho i tirar-se endavant a estudiar alguna cosa, sí. El seu objectiu és tenir més opcions de trobar feina quan surti d'aquí. Ampliar coneixements, pues és una cosa que ajuda segur cap a la reinserció, tant laboral com social, com tota mena, sí. Els interns que estudien a la presó tenen accés a ordinadors amb internet, però només poden accedir al campus virtual de la universitat. La resta de pàgines web les tenen bloquejades. El cost de la carrera, ja sigui a la UOC o a la UNED, l'assumeixen els presos. Sí que hi ha la possibilitat de demanar una beca al Ministeri, i si és concedida, doncs ens hi sortiria gratuït. Només hauria de pagar unes taxes. Les carreres amb més demanda són Dret, Administració i Direcció d'Empreses, Psicologia, Geografia i Treball Social, però els que estudien carreres universitàries són una minoria a les presons. S'ha de fer un gran esforç d'anar allà on està la gent, de motivar-la i d'alguna manera de fer-li entendre i incentivar-la amb que cal estudiar per millorar les seves capacitats i les seves possibilitats de tenir més eines per la reinserció. A Catalunya hi ha 30 presos que estudien una carrera des d'un centre penitenciari i 23 més que es preparen per accedir a la universitat. Els estudis es fan a distància, a través de la UOC i de la UNED, però els exàmens són presencials. Aquest curs se celebren aquí, a la presó de Brians 1. Aitor Álvarez García, TV3, Sant Esteve Sesrovires.